seguido de él, dos novios añejos, Ana y Jorge. Raquel, acompañada de su tío José Enrique. Una parella de cocinets, Raquel Cervera y Paco Fer. Señorita Carla, acompañada por Juan Antonio. Seguidamente, Lorena, acompañada del Jorge. Seguidamente, Emma, acompañada por José Ángel. Per arribar al moment més important i esperat de la nit. Primerament, anem a donar un fort aplaudiment a l'acord d'honor de la Falla Sant Antoni i a la seva fallera major 2014, Alba Santa Maria Gallet. Això va ser pitjor que un part. Sí, comencem amb les contraccions. Paula, Carlos, ja està aquí, ja ha arribat. No veu la llum allà al final? Ai, la nostra xiqueta. Ai, sí, la meva rúbia. Senyores i senyors, demanem la presència a l'escenari de la nostra fallera major 2015 de la Falla Sant Antoni de Xirivella, senyoreta Emma Martínez Guimerá.
meua cocina. Mira, ya hay instructores. Quina cara de felicidad tiene. ¿Sabes qué, rubia? Eso que me dijiste un día, tenías toda la razón. Estoy feliz y muy orgullosa de verte ahí. Porque sabes que tu felicidad es la mía. Che, hermana, sé cuántas desitjat que arribara aquest moment. Tots els que estan guais ahí sentats han ficat de la seua part. Mamà, papà, estem molt orgulloses de vosaltres. Heu fet un grandíssim esforç perquè aquest moment tan màgic siga possible. Però tots ho hem fet molt a gust, Emma. I estem pagats de veure't així de radiant. I el més pagat saps qui és, no? El iaio. Però per pagar, pagar, la iaia, que de segur ha reservat la primera fila per a veure't. Ara sí, ha arribat el teu moment. Comença a gaudir-lo i disfruta de cada segon. I ara, una persona molt especial que coneixes des que va néixer va pujar la teua banda. Dos amigues passant-se el testic. Ara, Emma, és quan vas a saber el verdader sentiment per aquesta banda. Des d'avui va ser teua. Alba, per favor. Cocina, vas a estar radiant al tro de Pallera Macho.
anem a donar pas a la teua mantenidora. Paula, mantenidora? Sí. En aquest dia de tota la, de la presentació se m'ha oblidat aquest detall. Però, xica, ara què fem? Pues tindrem que tot... Això, deixeu-me la vida. Entonces, ¿qué vols ser? Si vols, és jo mateixa. Excelentíssim senyor alcalde del poble de Xirivella, Enrique Ortiz i Ferrer, Emma, Alba, Carmen, Jesús i Ángel, cor d'honor, representant de les comissions del poble de Xirivella i del sector Quart Xirivella, senyores, senyors i amics, molt bona nit. Per a tots vostès, ja me'n duc permís, Emma, em vaig a presentar. Soc Manolo, veí del poble de Torrent. I fa uns mesos, Marta em va proposar ser el mantenidor de la seva germana. En aquells moments vaig pensar, uf, quina responsabilitat. Això no va ser gens fàcil, però a la vegada pensé, vinc de família molt fallera i tot això ho he viscut de prop. Per la meva professió, el parlar en públic no em resulta gens complicat, encara que em sent més còmode impartint una classe d'economia. I per últim, conec molt bé a Emma i al fill al camp, sols tenia que transmetre a tots vostès el que Emma sent per aquesta festa, que en ella és més que un sentiment. Doncs, avui per avui, per a Emma és una forma de vida i crec que no m'equivoque. Veritat? Primer, i abans de començar en el que per a tu m'he preparat, em vull dirigir a Alba. Alba, ha passat un any des que te van nomenar màxima representant de la comissió i mira les coses del destí, que capritxós és. Doncs, qui t'anava a dir que passaries el relleu a la teua volguda amiga Emma? Amigues des de la infància, netes de dos fundadors, el senyor Santa Maria i el senyor Rafael, coneguts per tota la comissió, i que avui estan sentats veient el que segur hauran somiat des que vareu néixer, i no és més que veure les seues netes ocupant l'escaló més alt. Vull finalitzar per a tu el somni que tota dona valenciana anhela, i des d'ací sols puc dir-te dos coses. Enhorabona i gràcies. Gràcies per haver dedicat un any de la teua vida a representar aquesta comissió, amb la responsabilitat i el sacrifici que du. I enhorabona, perquè vas estar en el record de tots els que formen esta gran família, la de la Falla Sant Antoni. I és per això que demane a tots els presents un fort aplaudiment a la fallera major de l'any 2014, Alba, Santa Maria i Gallet. Què podria dir i contar a la gent que no et conega? Molt fàcil. Doncs hi ha una paraula que et definís a la perfecció. Emma és fallera. Fallera des que va néixer, gràcies als seus iaios Rafael i Carmen. Ells són els que van fer que Emma volguera aquesta festa.
son es que l'han ajudat a créixer com a valenciana. O no recordes quan éreu menudes i el dia de la presentació la teua iaia Carmen et feia creure que t'anaven a anomenar com si fores tu la Falguera Major? Això sense contar que una hora abans vos tenia preparades a tu i a Marta per a que les seues netes no feren tard a ningun acte. Estic segur que ella, Carmen, des d'on estiga, estarà molt orgullosa de veure't aquesta nit. Estarà molt orgullosa de veure la seua neta brillant. Emma és Fallera, de les que jo anomene de casal. De les que treballa sense límit, sempre involucrada en qualsevol activitat, ja siga teatre, playback, el que siga, per tal de col·laborar. Emma és Fallera i molt festera, de les que obri i tanca el casal. L'any passat va tindre el càrrec de festejos en la Junta de la Falla i la veritat és que li venia el pèl. Per cert, un oxigen molt currat. Podria estar una gran estona parlant, però pense que en aquestes pinzellades, aquella que no la conega, es pot fer una idea de la dona que té davant. I ara sí, em vaig a dirigir a tu. Emma, fa uns minuts t'han imposat la banda. Fixa't en ella, no perdes detall. Mira els tres colors que la componen, el blau com el color del mar de llevant, el roig i el groc, els colors del foc. Mar i foc. Blau, roig i groc. Perfecta combinació. Doncs entre ells formen els colors de la nostra reial senyera, símbol i identitat del poble valencià. Mira la banda, Emma. Sentís-la. Mira l'escut central. En ella dus representada a tota una comissió. La teua, la de tota la vida, la comissió que t'ha vist néixer i créixer. Doncs te van imposar la primera banda quan sols tenies 3 mesos de la mà del teu volgut Yayo Rafael. Avui el teu conte no fa més que començar. Un conte que arribarà a la seua fi. I és per això que has de viure intensament aquesta oportunitat. Doncs vas a viure la nostra festa des d'un punt de vista diferent al que coneixes. Des d'un punt de vista privilegiat, però sense deixar de mirar i respectar-la, i sempre amb els peus en terra. Gaudís al màxim, no perdes detall. Sé que ho faràs amb Carmen, Àngel, Jesús i tots els membres de la falla. Doncs el teu voler per esta festa farà que complisques amb el càrrec com es mereix. Perquè, com he dit abans, eres fallera de les que treballen, de les que valoren l'esforç que fan tots els fallers, de les que lliurà amb intensitat el dia de la crida a les torres de Serrans, de les que passejarà la banda amb orgull i tot el respecte i devoció pel carrer de Sant Vicent el dia de l'ofrena a València, on també has de veure la part positiva, i em consta que ho has fet. I és que seràs la primera fallera major de totes les comissions de la ciutat en veure-li la cara a la nostra volguda mareta. I ahir, ell seria, com si tu es tractara, podràs donar-li les gràcies a ella. Quasi, sense donar-te compte, entre mascletades, cercaviles, despertades, xarangues, sopars, revetlles i esmorzars, estaràs en el 19 de març, dia de Sant Josep, rendint homenatge al patró dels valencians i esperant el moment de la crema. Doncs les falles són això. És una festa efímera i ahir, davant del teu monument, obra de l'artista faller Emilio Miralles, el teu conte haurà arribat al final. Queden els millors capítols del conte. De tu depèn que siga la millor obra de la teua vida. El suport dels teus no et va faltar. Marta estarà al teu costat com fins ara. Saps que no et va fallar. Doncs no he vist germana més orgullosa i dedicada per tal que tot isca com cal. I els teus pares, Rafa i Maria Àngeles, estic convençut que a pesar de no viure esta festa amb la teua intensitat, avui estan emocionats de veure't feliç, Emma, perquè fins ells s'han implicat. El meu discurs arriba ja a la fi. Sols em queda demanar-los disculpes si el meu missatge no li s'ha arribat. Doncs la meva intenció no era altra que parlar d'Emma,
del que representa y del que le queda per viure en este maravilloso reinado. Moltes gracias y bona nit. La falla vol obsequiar-te amb un regal. Sí, son la teua princesa y el teu bichet. Fallera mayor infantil de la Falla Sant Antoni de Xirivella, Chiqueta, Carmen, Franco y Bon, acompañada del seu president Ángel, Mena y Sancho. La fallera mayor de la falla Padre Viña Agustín Lara, Aiza Valero y Alarcón, acompañada del seu president Pedro Safón y López, y la fallera mayor infantil Ainara Domínguez Galera. Final d'aquest acte de saltació i no podien faltar avui els nostres amics.
Primeramente, demanem la presencia del ilustrísimo Ayuntamiento de Xirivella, representado por el seu alcalde Enrique Ortí y Ferre, acompañado de la seua corporación municipal. Representant per vicepresident Juan Antonio Molina y reina mayor Alicia Jiménez López. Castilla-La Mancha, representats per Amparo Cano Muñoz, com presidenta, Alicia Valdeolivas, como vicepresidenta. Camiseller y directiva.
ocasió falla Astúria, quart de Poblet, Xirivella. Falla Monte Pietat. Falla Ferrer de la Casa. Falla Doctor Gómez Ferrer. Falla Valencia Teodoro Llorente. Falla Poeta Llorente Barón de Cárcel. Falla Mestre Serrano de Cárcel. Falla Casa. Falla Llum Casanova Jares Casa. Falla Alcota Sagún. Falla Tío. Falla Tribunal de los Aires. Entrega el cuadre, falla Valencia Teodoro Llorente. Para mí, Senado,
Señores y señores, bona nit de nou. Després d'este motiu acte que hem gaudit i després de que les més privilegiades dels nostres guionistes han treballat contra la llonxa, es continuem oferint, si el temps ho permetís i amb permís de l'autoritat, sempre que no hi hagi una nova interrupció. Gràcies. Què et pareix, Genoveva? On s'ha col·locat? Ah, sí, dalt del Colomer. Ai, Mercedes, això ens passa per protestar. Protestar no, dona. És dir les coses claretes, tal i com són. Ara, que saps què te dic? Des d'ací ho anem a poder tutoritzar-ho. No anem a perdre detall. Sí, senyora, sí. Anem a criticar tot el que no ens agrada. Ah, doncs tal com ha començat la nit, anem a tindre faena. Senyores, per favor, es donen permís per poder continuar. Mira, pues, si li donen una carxofa per a parlar i ja se pensa que és un personatge famós. Està bé, senyor Constantino Romero, mi gloria espiga. No vol dir que la veritat. Ja està llent, ja, ja està llent. Però que ens agrade, que ens agrade. Senyores i senyors, amb tots vostès, continuem a la versió remasteritzada de La vida d'una caixa. Abramos un paréntesis en la teràpia de retroceso. Yo oí lo que vostè te mane. Ahora está un paréntesis para oírlo. Doctora Laura Patricia. No, no, no me entendés. Pensad que tenés algún antecedente familiar que haya pasado por un trance similar. Ay, sí. Mon pare. Mon pare era... prou tímid, saps? No tenia un caràcter molt obert, digamos. Era reservado. Pues reservat, reservat. Més bé lo que era, era tancat. No, no es feia molt, molt amb la gent. Sobretot, ja ho desdones, saps? ¿Por qué con las féminas en concreto? Que fermina ni que no nos tenga mamar ni bien. Dime ese. No, féminas no. Féminas. Contame cómo comenzó la relación de tus papás. Lo voy a relatar tal y como contaba mal. Y pegarme un calvo tan rabia, tome la firme decisión
de hacerle a ella el pedido de venir a Viure a mi Gavia, hacerle amorosa declaración y caer a sus pies de ti. Y como fallaba la musa para hacer mis versos rimar, prontamente ha acudido a aclarir mi mente confusa y mi oda de amor terminar bajo el influjo de este cupido. Thank you.
Yo me veo un poquito raro. Pero, Joana, ¿te pasa algo? Que... Tiene la bola un nuc. El Thor casi se me dispara. Tirar a correr como un galgo. Y respirar. Respirar casi no tú. De 10, está como un 30 algo. Pero Chuano, ¿por qué eres tan callada? Estás que no tienes risa. Me has risado, un boca balado. ¿De veres que te agrada? De los pies hasta la tapa, todo se me ha calentado. Y me encuentro un poco suave. A ver si la tarde refresca y me pillo un constipado. Dale gracia, yo no merezco. ¿Pero qué estás diciendo, Chuano? Que no puedo, Ineseta. Pensaba en salir de pesca. Pensaba en pedir tu mano. Y al verte tan guapa, chiqueta, veo pequeño el anzuelo y aún más menudo el gusano. Eres como una aroneta que se aleja por el cielo. Eres como una muralla imposible de asaltar. Y de cerda, tú eres el fuego y yo un minot de la falla. Pero Chuano está arriba. Es verdad, no me niego y si el meu cor no calla, seguiré en verso parlant y hacer creixer el meu ego. Que en este mismo momento va per terra, va mechar. Mire, sentemos los dos así. Y comienza a hablar, ¿vale? Que yo te estaré escoltando. Y no tornaré a casa hoy, pis que perfíe y confese todo el amor que siempre vi. A la Chuano, continúa. Que mi inspiración no cese, y de seta, y rimaré para ti. Aunque me esté haciendo la púa, por mucho que a mí empece esta estatua de Cupido. Que viéndole la axila nua, me quiere algo descontar, no de sí ofendido. Y pensar que lo tenía hace un rato de aliado, ¡ay! Tarde percibido que yo de bella poesía era verso empontoñado. Pero yo estic loca d'alegria. Més dels teus llavis vull sentir les paraules que tant anhelen. Temo yo no acertaré lo que tengo que decir antes que el cor se enchele. No sé si me atreveré postrado tu amor yo pedir, pues tengo el chenol que me duele. Chuano, ten de mi compasión. Yo te vull y lo sabes. Per Déu, no faces patir i has-me tu declaració. Dime lo que has de dir o arranca-me el corazón i fes-lo, preti tan faves. Ahí va pues, Ineseta, por ti, mi más ferviente petición. Te mando todas mis naves por ver si me quieres a mí. Te entrego mi amor verdadero y pido por ti ser aceptado. Te quiero, mi amor, con frenesí. Y de ti tan solo espero a ver con mi beso acertado. Y de seta, va a salirme que sí.
que así no va a ser la historia, señora doctora Leticia. Un desastre completo. Pero al final salió bien. Pues, parece que sí. Sus papás iniciaron una relación amorosa y fruto de ella nació usted. Relación, pues no sé. Pero que tinguera un lío, seguro. Vamos, el que tinga es que yo no voy a tinguer de París. Era una cigonya. No, yo voy a tinguer en una caixa per correr un certificado. Pensé que les de más altas áreas. Pero hombre, no digas dos veces. ¿No viniste al mundo como todo Quique? No he dicho res. Con todo el mundo, aquí están. En una caixeta certificada y embolcada en papel de estraza. Tendré que explicarle yo el proceso que seguiste para venir al mundo. Va, a volver, intenteo. Recordem la fecundació. Primer apujarà la temperatura.
¡Tornal! ¡Ya espera que torne! ¡Tornal! ¡Tú procura ver! ¡Que si no es una retrata, ya la espera! ¡Así que! Atención, atención, en tren Mendezco 1. Acudisque a la línea de Isida. Repetís, Descol 1. Cuchara de temperatura. Cuchara de temperatura. Melechones. Melechones. ¿Ves melechones? ¿Ves melechones? Aceleración. Aceleración máxima. Res, descanset, descanset. Ay, numeritos. Vinga, vinga, estigueu a la faena, que avui toca procrear, procrear. Vinga, tornem, tornem. Tornem? Thank you.
Thank you.
I don't know.
una que se vuelta a més. Thank you.
¿Pero qué es sed? ¿Qué sed tengo? No, Demi, si tienes tanta sed, ¿por qué no cambias un vaso de agua? Es que estoy muy cansado. Estoy muy cansado, pero más que cansado, lo que tengo es sed. La verdad es que tengo muchas. Tengo sed. Está bien, Andy. He pillado la indirecta. Me traeré un vaso de agua. ¿Serás capaz, verdad? Hay que ver qué buena persona que es, ¿verdad? ¿Tiene que levantarse y traerme un vaso de agua? ¡Muy fácil! ¡Un vaso! ¡Un vaso de agua! ¡Uy! Thank you.
Dagas, ¿estás despierto? Dagas, tengo miedo. Tengo mucho miedo. ¿Miedo? ¿Quién ha dicho miedo? ¡Eso es una visión! ¡Hola, Supercop! Oh, antes necesito una cama. ¡Dagas! ¡Que tengo miedo! Bueno, bueno. Puedes dormir conmigo, Emily. Pero ya saben las condiciones. ¿Qué día de la semana es hoy? Es tarde. Por lo tanto, tengo que pagarte 5 duros. Si fuera entre semana, te tendría que pagar 2 duros, que sería más barato, porque 2 es más pequeño que 5. ¡Boomer! ¡Poco rescate! Lozano, Vargas, Lita, Pardo. Si lo intentara, seguro
me saldré ese numerito. ¿Qué? Toda la terapia es para mí. Pero vamos, si me fa un descuento y a vos me invitáis ya, Laura Martina, pues... ¡Aval! ¿Veo? ¡Me he trabado toda la caixa para el nacho!
parlant de numerets. Però que li vaig fer no, Mercedes, és no. El que li vaig a fer jo esta nit a Ramonet en quant arriba a casa. Mira, no te xines de cor, però ara mires de reull i pensa que està sentat en el parc de butaques, amb aquesta banda de cinc. Aquesta nit li faré numeret.
hacer? ¿Qué estás echando tu cara a mí? Ya. Está claro que me toca a mí. ¿Eso qué es? ¿El papel de estos? Sí. Ahora esto también toca la guitarra. Cuidado. ¿Está de broma o qué? El libreto estos se va a hacer de la otra te diga, va a pasar, va a pasar. Tú y yo, tranquilamente. Por ejemplo, vas tú lo de la guitarreta esa, ¿eh? Y de modo de moda. Y que fue lo de la guitarra, que para allá y vas tú para aquí. Eso, es que ahí, no para acá. Bueno, ni. ¿Qué feo así vino van fuera dos que habían tocado a mi tocar? ¿Rachel, la hermana? ¿Froilán Rachel? Sí, de Fernando, de boda de Ale y de Jorge. ¿Y pilla de Adela? ¡Ay, pues claro! ¡Ay, pues ya sé quién! Adela va a ser la nueva catequista. Bueno, hola Adela. Adiós, hola así, te toca a mí. ¡Para estos ya! ¡Que este macho se nota! No, si entre un retor y una catequista, no hay toma ya. ¡Dame en bach! ¡Míralo! Me quedé cante. ¡Ay, alma, ay, alma! Que siga lo que huiga. Portean, tratan de localizar una respuesta y no le han trobado. No le han trobado. ¡Venga! Entre risas y extremis asfixie a escalar la falla no es pot evitar, no es pot explicar. Hauria d'estar fart de les ofrenes del sofà no la trobaré.
mai la trobaré. ¡Vamos todos! Grans dels somnis es canta.
Siempre acaba mal.
que me pensaba que era yo la que estaba ahí bailando. ¡Qué guapo está, chorro! ¡Ya, sí, sí, que sí! ¡Ya me he empezado a tirar! ¡Corta la botella! ¡Corta la botella! ¡Toca! ¡Adem! ¡Adem! ¡No! ¡Quizás de estar! ¡Y anem a per un gote d'aigua fresqueta que me bañe así al tos! Thank you.
By the way.